Bueno, Tito, maco. anem a disfrutar, Sí, sí, sobretot, objectiu d'avui. I sobretot, no xafar el cotxe, Frank. Vinga, va, concentrats. 15. Stage, tio. Sí, perdona. Ja està. 10. 5, 4, 3, 2, 1, som-hi! Dreta 4, per esquerra 4, per dreta 5 menys, aguantar, 5 menys, aguantar, per esquerra 5 més fora, 30, esquerra 6 fora, tanca 5 menys, aguantar, per dreta 5 menys, interior, menys no interior, 20, esquerra 7 menys, frena 20, dreta 5 menys, fora, 20, dreta 5 menys, aguantar, per mica tard, esquerra 6, ràpida fora, 50, frenar, esquerra 5, tanca 4, 5, tanca 4, 30, esquerra 6, ràpida fora, 6, ràpida fora, 80, frenar, esquerra 7, menys, parat, 10, dreta 4, rodona, no interior, 50, frenar, esquerra 5 menys fora, i ojo frena amb 20, esquerra 4 menys passar, 50, ojo frena molt, esquerra 8 menys, per dreta 4 menys estenca, 20, dreta 6 tope, 200, situar al fons, ojo frena molt, esquerra 5 menys, 100, al fons, ojo frena molt, esquerra 3 menys, aguantar, 3 menys, aguantar, per mica tard, dreta 5 llarga, aguantar, per frenar, esquerra 5 tanca 4, 5 tanca 4, 80, situar, ojo frenar molt, dreta 4 menys, tanca 3, 4 menys, tanca 3, per esquerra 7 tope fora, 100, al fons, ojo frena molt, esquerra 5, tanca 4, escup, puta, 80, situa, frena, dreta 6, menys, aguantar, i resant amb esquerra 6, tanca 4, menys, aguantar, tanca 4, menys, aguantar, 30, frenar, dreta 6, tanca 4, menys, interior, per mica tard, esquerra 5 més fora, frenar poc 10, esquerra 5, tanca 4, 20, dreta 6 menys ras, contra, esquerra 5 menys, contra, dreta 5 menys ras, i frenar, esquerra 4 menys interior, 30, ojo frena, dreta 5, tanca 4 menys no interior, 30, esquerra 7 tope fora, i ojo frena molt, 40, esquerra 5 menys parat, contra, dreta 4 fora, frena 20, dreta 4 menys interior, aguantar, 15, frenar, esquerra 5, tanca 4, llarga fora, per esquerra 6 menys, contra, mica tard, dreta 4, llarga, aguantar, interior, estenca, i ojo, frenar molt, 15, esquerra 3 menys, rodona llarga i bruta paella, per dreta 5 més fora, 20, 5 més fora, 20, dreta 6 menys, aguantar, 40, frenar poc, mica tard, esquerra 5 més interior, 50, esquerra 7 ràpida, bona, Una mica massa d'hora. sí, esquerra 7 ràpida, 50, esquerra 8 menys, 20, dreta 6 més tint, 80, deixa, esquerra 6 ràpida, 80, situa al fons, ojo frena molt, mica tard, dreta 3 rodona, 50, frenar, esquerra 5 tanca 4, 5 tanca 4, 30, dreta 6 menys tint, 6 menys tint, i frena 10, esquerra 4 menys, per dreta 4 menys, aguantar, no interior, 10, mica tard, esquerra 3 més, aguantar, per mica tard, dreta 3 menys, aguantar, 20, frenar, esquerra 3, tanca 2, puja paella, 40, mica tard, esquerra 5, tanca 4, aguantar, 10, dreta 4 fora, acaba llarga, rodona, no, contra,
esquerra 5 curta, contra, dreta 6 més no interior, per, esquerra 7 curta, tope, per, dreta 8 llarga, llarga, contra, esquerra 7 llarga, llarga, ràpida, i ojo frena, 40, dreta 4 menys fora, allà baix de tot, 4 menys fora, 10, dreta 4 menys, interior, aguantar, per, esquerra 5, tanca 4 menys, a aguantar, contra, dreta 4 no interior, 4 no interior, i dreta 6 menys menys, contra, mica tard, esquerra 3, 3 aquí, 30, dreta 63, tanca 5 menys, a aguantar, 20, mica tard, esquerra 3 més, per, dreta 6, llarga, llarga, ràpida, a aguantar, i frena 20, mica tard, esquerra 4 menys aquí, per, dreta 5 més fora, 20, dreta 6 llarga, llarga, aguantar, finalment menys, contra, esquerra 5 curta, i dreta, per esquerra 7 menys, per dreta 8 menys, tint, i esquerra 7, resant, i ojo frena molt, 30, mica tard, esquerra 3 menys interior, per, dreta 6 fora, tanca 4 menys interior, no interior, 40, dreta 6 menys menys, per, mica tard, esquerra 5 interior, per, dreta 6 llarga, llarga, tanca 5, a aguantar, per, esquerra 6, tanca 5, per, dreta 8 menys, després 8 menys aquí, contra, esquerra 7 més curta, 80, i ojo frena molt, esquerra 3 menys tard interior, 20, dreta 5 menys fora, i ojo frena 20, dreta 4 tanca 3 menys, a aguantar, 20, mica tard, esquerra 6 menys, per, dreta 8, 40 vistos, frenar dreta, per esquerra 6 menys interior, per, dreta 5 menys, llarga, aguantar, i ojo frena 10, esquerra 3, tanca 2 menys, per, dreta 6 menys, a aguantar, per, ojo frena, esquerra 8 menys, 20, puta, esquerra 3 menys tard, per, dreta 6 tope, 80 vistos, ojo frenar molt, esquerra 8 menys, per dreta 4, puta, obre 6, llarga, aguantar, hòstia, Frank, no, oh, puta, Merda, tio. no passa res, Tito. Joder, no m'he passat tant. No, ja està. Tireu enrere. Joder. Joder. Endavant! Com està la roda? Vaig tirant a la calma,
entrant al final, no? Sí. Vale. Ah, Oh, quina llàstima, tio. sí. la Bueno, veritat. hagués pogut acabar molt pitjor. Molt pitjor, jo em veia baix, Jo també, i volcat allà al mig, que ens hem aixecat, Bueno, el aviso ha sido benévolo hoy. Sí. El que farem és aquesta taula la posem a darrere, no podem anar amb una taula aquí, tio. No Ens hem sortit!